Som la fàbrica de quars a Donghai, Jiangsu, Xina. Aquí teniu el nostre forn de tub de quars. El forn està fabricant un tub OD de 20 mil·límetres. Actualment tenim 4 conjunts de forns de tub de quars. El diàmetre exterior que podem fer és d'1 mil·límetre a 400 mil·límetres. Acceptem comandes personalitzades. Som fabricants professionals de quars. Benvinguda a la vostra consulta.